i us convideu a... Bueno, les tomes falses hi haurà moltes. Però ara què tinc que fer? Això ja. No, no, no. També ha sigut una... Ai. Un proposem. I us convideu a... No, jo no, jo. M'agrada perquè la... M'he quedat un blanc. M'està cegant aquesta llum. Ai, del musical. Sí, me mira por allí. Ah, hola, Yaiza. I... Hola, som de l'escola. I us... Escola. Si us ha agradat el programa... Ai, m'he liat. M'he liat. El pots aguantar tu? Ai, perdona, ja li he ficat la mà a una persona. Perdoni, senyora. Digues tu la primera frase i jo ja dic la segona.